Una salutació a tots des de Yaoundé, la barriada de Minboman, on estem. Una barriada que està una mica a les afores de la capital camerunesa i on els salesians fan un treball d'educació, de promoció de la joventut. Us volem presentar el que estem fent amb els ajuts, amb el finançament que hem rebut de vosaltres. 12 classes que estan fent-se i que volem compartir amb vosaltres la satisfacció d'ensenyar-vos on estem. Ahir acabàvem amb la taulada. Hi haurà 12 classes que tindran una capacitat d'acollida d'uns 500 joves que podran fer l'escola secundària fins al nivell del preuniversitari. Volem compartir amb vosaltres aquest projecte perquè estem compartint i treballant junts per al jovent de la nostra barriada, d'aquí del Camerun. És un projecte de família, és un projecte de societat, és un projecte de tot un conjunt d'institucions. Hi ha ajuntaments, hi ha diputacions, hi ha campanyes de gent de bona fe que han volgut compartir amb nosaltres aquest projecte. Vols, Mans Unides, l'Església. Entre tots estem treballant pel jovent, entre tots treballem pel desenvolupament d'aquest país. Amb vosaltres compartim el projecte de creure que en el jovent i en l'educació hi ha la possibilitat perquè els joves s'integrin en la societat aportant les seves capacitats i que la societat també pot desenvolupar-se. L'educació creiem que és el vector de desenvolupament d'un país. Els salesians hi creiem i compartim amb vosaltres aquest projecte que s'està fent. En octubre podrem compartir una altra vegada més el projecte acabat i ja en funcionament. Per ara compartir l'alegria de veure el que s'està fent, amb l'ajut de tanta gent. Alguns han donat una mica més que d'altres, no es tracta de comparar, es tracta de, entre tots, fer projectes com aquest. Per nosaltres, els salesians, és una alegria de compartir amb vosaltres i nosaltres no ens creiem que ho podem fer tot, nosaltres creiem que treballant junts podem fer aquest servei a la joventut. Estem molt contents amb el jovent d'aquí, de Minboman, tenen ganes de treballar, tenen ganes d'aprendre, estan aprofitant l'escola. Ara els donarem una escola de qualitat. Podran treballar en uns espais ventilats, il·luminats, amb un terra, ben fet, amb la pintura, que els joves es puguin trobar en un espai digne, és una manera també de dir-los que creiem en ells. Aquest missatge és un missatge, doncs, d'agraïment i un missatge també de continuar, d'animar-vos a continuar treballant junts per continuar fent un món diferent on l'educació sigui la clau del desenvolupament. Moltes gràcies des de Minboman, Yaoundé.